Esta edició, com les altres que hem fet i com la majoria de coses que malauradament fem des de la Casa Calva i en el Teatre Raval, sembla que és una dinàmica aquesta de la precarietat que vivim al món de la cultura. El podem fer gràcies a la complicitat que tenim dels artistes, a banda, evidentment, de la participació de l'Ajuntament de Gandia. I en això, sempre que li toquem a la porta a Dani Miquel, mos l'obri i sempre ve gustosament a participar de les nostres propostes. Dani Miquel és el number one de l'animació infantil, musical. Ja venim de Mona, ja venim. Dani Miquel estarà el dissabte pel matí. Això està organitzat en 3 sessions, que són dissabte pel matí, dissabte per la vesprada i diumenge pel matí. N'hi ha un abonament per als 3 dies, però també es poden comprar les entrades individualment a les sessions. Les sessions són de 11 a 2 pels matins i de 4 a 7 per la vesprada, tot i que també n'hi haurà el dissabte un espai de 2 a 4 per a dinar, per a poder dinar amb la col·laboració de la gent de Fusta Orgànic, que són els qui ara regenten el bar del Casal Jaume I.